Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Què tal, com esteu? Benvinguts al Vacarisses al dia d'aquest dimarts 8 d'octubre del 2024. Pol Prats, bon dia. Bon dia, Pep Tormos. D'aquí una estona repassem la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Abans fes-nos 5 cèntims. La setmana ha començat amb pluja. Aquesta nit, de cara al cap de setmana, torna la possibilitat de repetir algun plogim. Abans d'això, introduïm el programa d'avui. Farem un repàs a l'actualitat de Vacarisses que passa per la ressaca de les festes de primavera d'hivern que s'han celebrat aquest cap de setmana al municipi. També sabrem com va anar la Vaca Volta, la Rider de moto clàssic de Vacarisses, que va comptar amb 160 motos i més de 200 persones. També analitzarem les dades sobre la renda per poblacions que ha publicat l'agència tributària. Vacarisses és el 143è municipi més ric de Catalunya. De seguida desgranem totes les xifres. Avui ens visitarà a l'estudi Jesús Arasanz, regidor de l'Ajuntament a l'oposició pel PSC. Amb ell farem balanç i repassarem tots els temes que afecten al municipi. També passaran per l'estudi dos agents de la policia local de Vacarisses per explicar-nos la nova unitat de proximitat, per què serveix i quines funcions tindrà. I rematarem el programa d'avui fent un cop d'ull a l'agenda d'aquesta setmana a Vacarisses. Benvinguts i benvingudes. Esteu escoltant Vacarisses al dia. .3 Vacarisses Ràdio. L'informatiu. I comencem parlant de les festes de primavera d'hivern que s'han fet aquest cap de setmana a Vacarisses. Desenes de persones han participat a una dotzena d'activitats culturals i esportives pels carrers del nucli urbà. El tret de sortida es va donar divendres amb un espectacle de teatre i els correfocs de la Colla de Diables. Després del correfoc, la festa va acabar amb concert del grup Celobert, que va presentar Llum, el seu àlbum debut. Va ser a la plaça de l'Església. Dissabte la festa va arrencar amb la programació esportiva. Desenes de corredors i corredores van omplir els carrers del nucli. Les curses de tardor que van organitzar Vacarisses Corre van ser tot un èxit i van participar més de 250 persones d'una trentena de pobles i ciutats d'arreu del país. El president de l'entitat, Josep Maria Pinós, en fa una valoració positiva i destaca que en la segona edició el protagonisme se l'han endut la cursa dels adults i les dels més menuts. Ho ha explicat el Vacarisses al dia. La valoració que fem des de Vacarisses Corre, de la segona edició de les curses de tardor, no pot ser més que positiva. Estem molt satisfets ja de l'acollida que va tenir en el seu moment la iniciativa amb les inscripcions tancades, amb una setmana i mitja de realitzar-se la prova, i el dissabte doncs, vam complir les expectatives. Vam acollir més de 250 participants en totes les curses. Ens ha vingut gent de més de 30 poblacions de Catalunya, Barcelona, Hospitalet, Andorra, Òrrius, Vacarisses, Viladecavalls, òbviament, Rellinars, i fins i tot una 25ena de clubs. Sí que és cert que la majoria, uns 150, doncs, van participar a la cursa d'adults i juvenil, i després la resta els 100 inscrits, aquests van participar en les curses dels menuts, no? I dintre d'aquestes curses també ens acostumem a trobar que la majoria de la participació ve per la banda dels prebenjamins, benjamins, els més menuts, no? Sembla que aquí hi ha força afició. Després, a mesura que ens fan més grans, doncs costa més potser d'incentivar-los, no? Suposo que amb això també hi té alguna cosa a veure l'Escola de Trail del Vallès Cames Kids, perquè la meitat dels que van participar, més de la meitat dels que van participar en aquestes curses dels petits, doncs eren precisament, es van apuntar amb el nom del club de Cames Kids, la qual cosa ens fa valorar molt positivament també aquesta iniciativa que des de fa 2 anys doncs, funciona al municipi i que creiem que és molt positiva per donar una sortida a aquells nens i nenes que potser no els agrada practicar un esport, un futbol, bàsquet, i els agrada sortir a córrer o envoltar, en aquest cas per la natura, doncs tenen aquesta oportunitat doncs, per fer-ho amb Cames Kids. Josep Maria Pinós també ha aprofitat per anunciar que en els propers mesos deixarà la presidència de Vacarisses Corre. Tot i així, ha assegurat que l'entitat no s'atura i que seguiran organitzant curses i activitats esportives com fins ara. I per nosaltres fos doncs, llarga vida a les curses de tardor, i si per a banda de les institucions doncs, també ho troben positiu, per nosaltres no serà. Probablement ja no seré jo com a president, aquest és el meu últim any com a president, porto 7 anys de president i 12 anys de community manager i ara ja em toca fer un pas al costat, però vaja, jo penso que totes les activitats que realitzen des de Vacarisses Corre
compten amb un bon gruix de voluntariat per part del club i hi hagi qui hi hagi al davant, jo penso que aquestes curses han vingut per quedar-se. Aquestes i totes les que hem anat fent fins ara, perquè al llarg de tot l'any intentem compensar altres esports amb la modalitat que a nosaltres ens agrada, no? Que és sortir a córrer, doncs ens hi trobaran i amb molt de gust intentarem doncs, continuar amb totes aquestes activitats que creiem que fan un bé per al municipi. Per cert, que les classificacions de les curses de tardor es podran consultar en els propers dies al blog de Vacarisses Corre. I també dissabte es va entregar el Premi Poesia Vila de Vacarisses, que, com us vam explicar, ha guanyat Ernest Macià. En aquesta segona edició s'ha guardonat l'obra Fluema, que es publicarà a través de Godall Edicions. El guanyador també rebrà un premi de 2.000 euros. Macià, que també és periodista, s'ha imposat a una 50ena d'obres. En una entrevista aquí, al Vacarisses al dia, va celebrar haver-se endut el premi i va destacar que Floema és la seva primera obra de poesia. És el meu primer llibre de poemes i pensava i sé que a Catalunya hi ha gent que escriu molt bé, molta gent, quasi tants com lectors de poesia, perquè jo crec que tota la gent que escriu poesia, que llegeix poesia en algun moment, doncs han escrit, no? Han escrit per ells, no vol dir que s'hagin de presentar a concursos, però som un país molt participatiu. I doncs bé, aconseguir reunir 60 poemes, presentar-los i esperar guanyar, això ja és una altra història. Evidentment ho desitges, però d'aquí a esperar que guanyis ja és una altra història. A mi el que em fa més il·lusió és que, més que guanyar, o més que la dotació econòmica, ja dic, és que tingui una editorial que em publiqui el llibre. Realment jo no volia publicar mai cap llibre si no guanyava almenys el primer cop un premi, no? Perquè jo penso que a les prestatgeries de les llibreries ja hi ha prou pes, no? Vull dir, no calen més llibres realment, perquè és que molts llibres m'agradaria veure quanta gent se'ls llegeix. Per tant, jo pensava, si és dolent, no cal, no és imprescindible. Però, home, si hi ha un jurat d'acadèmics que valora que això té prou empenta qualitat per tirar endavant, doncs home, sí, llavors sí. Per tant, això és el que em fa més il·lusió. La resta em dona molta pau a escriure, és una teràpia pràcticament. No és tant per ego, sinó perquè per ego ja treballo a la ràdio. Vull dir, ho faig perquè realment els estius, quan m'assec a escriure, doncs escolta'm, em quedo tan tranquil i tan feliç que no puc ser-ho més. El premi és una iniciativa de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vacarisses per afavorir la creativitat i l'ús de la llengua catalana en format poètic. I dissabte al vespre la programació cultural va continuar amb 2 concerts. A la plaça Major hi van actuar Mercè i Arnau, va ser durant un tas de vins i tapes, i més tard a la plaça de l'Església un altre dels plats forts musicals, amb el concert de Cesc Freixes, el cantautor del Penedès, va passar per Vacarisses en la gira de comiat del seu projecte 20 anys després de començar. Va interpretar cançons mítiques com La petita rambla del Poble Sec, tot això va ser dissabte, i diumenge les festes van tancar amb l'espectacle de circ embolic, va ser a càrrec de la companyia Pau Palaus. Això és el que ha passat aquest cap de setmana, però les festes de primavera d'hivern posaran el punt final definitiu aquest divendres, l'11 d'octubre. Serà amb l'estrena del musical La Revolta al Casal de Cultura. L'estrena serà divendres a les 7 de la tarda. El musical compta amb la direcció coreogràfica de Berta Teixidor i està inspirat en personatges de l'univers de Roald Dahl. Concretament, és la història d'una nena, una mica trapella, que té poders especials. N'ha parlat al Vacarisses al dia la directora de La Revolta, Glòria Miralles. Estem molt emocionades perquè aquest cap de setmana, aquest divendres, estrenem La Revolta, que és un projecte del grup de teatre jove que portem donant-li voltes des d'abans de la pandèmia i assajant portem un any i mig aproximadament, en el que participem moltíssimes persones, des de nens que tenen 10 anys fins a adults. Serà un musical ple de factors de gran format, amb una escenografia pensada per la Lídia, amb coreografies dirigides per la Berta Teixidor, i la veritat és que ens fa molta il·lusió poder-ho compartir amb tot el poble. Us esperem al teatre aquest divendres, el dissabte o el diumenge. Podeu adquirir les vostres entrades a Antràpolis. Si voleu bona visibilitat i un lloc que us agradi, ja podeu començar a espavilar, perquè la veritat és que estem molt contents perquè s'està omplint bastant el teatre i hi ha dies que la cosa ja comença a estar apretada. Visca el teatre i visca la cultura. Divendres i dissabte les funcions seran a les 7 de la tarda i diumenge a les 6, i 2 funcions més divendres i dissabte de la setmana vinent, el 18 i 19 d'octubre. Les entrades costen 6 euros a partir dels 3 anys i ja es poden comprar al web d'Antràpolis buscant La Revolta. I més enllà de les festes de primavera
d'hivern, aquest cap de setmana s'hi unia una altra gran activitat al municipi, com és la Vaca Volta, la Rider de moto clàssic Vacarisses, que va comptar amb 160 motos i més de 200 persones. Una ruta per a tot tipus de motos que aquest any ha estat de 305 quilòmetres. Va començar a les 8 del matí al poliesportiu i des d'allà van començar una ruta que els va dur per diverses comarques catalanes. Van passar pel Bages, el Solsonès, l'Urgell o la Segarra, entre d'altres. El president de Motoclàssic Vacarisses, Carles Vidal, fa una valoració molt positiva. Creiem que tot un èxit. Vam parlar amb algun participant el mateix dissabte, ens van dir que superbé, els havia agradat la ruta, el dinar, a falta de la valoració que els hi enviem a cada participant, doncs que ens diguin a veure pros i contres que han trobat i ja et dic que a falta d'això creiem que molt bé. Són 160 participants, dels quals es van tancant les inscripcions en 2 dies. Per nosaltres és bestial, és un èxit total. No esperàvem això és senyal que alguna cosa agrada als participants. I res, la ruta van ser 305 quilòmetres, que ens va fer el Guillem Boada, com sempre una ruta espectacular, amb racons i pobles que crec que només troba ell al mapa de Catalunya. Agrair també als sponsors, perquè aquest any vam tenir molts regals que vam poder donar durant el dinar amb sortejos que vam anar fent durant tot el dinar, com ja dic. Agrair ajuntaments de Monistrol i policia de Monistrol, ens van ajudar amb el que els hi vam demanar. Ajuntament de Rellinars, perquè aquest any sense ells hagués sigut una mica difícil o molt difícil el poder fer la Vaca Volta. També Ajuntament de Vacarisses i policia, perquè Carlota i companyia van estar amb nosaltres a tope en tot moment. I res, també voldria agrair a la Junta nostra, perquè els 7 membres que estem allà, doncs ja sabem que tothom té coses, tothom té feina, al final no ens va ni ens ve, ni cobrem res per fer. Trobem les hores com podem i anem tirant això endavant. Això, primera, és un plaer ser partícip d'aquest grup de 7 persones i a seguir treballant amb això. Ara descansar una mica i a primers d'any començarem a muntar, com tots sabeu, les motos clàssiques al maig i suma i sigue, això que no pari, esperem que no pari. Aquesta del maig serà la 33a edició de la Vaca Clàssic. Vacarisses al dia. Avui al Vacarisses al dia parlem de números i ens fixem en les dades que ha publicat l'Agència Tributària sobre la renda de cada municipi. Segons aquestes xifres, la renda bruta mitjana de cada vacarissenc és de 33.406 euros. Vacarisses ocupa la posició 143 del rànquing de municipis més rics a Catalunya i el número 245 de tot l'estat espanyol. Hisenda ha publicat les estadístiques de les declaracions de l'IRPF del 2022 a totes les poblacions de més de 1.000 habitants. El rànquing l'encapçala Sant Just Desvern, al Baix Llobregat, que és el municipi més ric de Catalunya amb una renda de 67.000 euros. D'aquesta manera desbanca Matadepera, que ara es queda amb 64.000 euros. El municipi amb la renda més baixa el trobem a l'Ebre, és Batea, a la Terra Alta, amb 19.800 euros. Si ens fixem en municipis del voltant hi trobem algunes diferències. Per exemple, com dèiem, a Matadepera la renda es dispara fins als 64.000 euros, però també estan per sobre de Vacarisses Viladecavalls, amb una renda mitjana de 38.000 euros, Castellar del Vallès, amb 35.000, o Sant Quirze del Vallès, amb 49.000. En canvi, queden per sota de Vacarisses poblacions com Terrassa, amb 31.600 euros, Sabadell, amb 32.600, Olesa, amb 31.300, Monistrol, amb 28.600, o Castellbell i el Vilar, amb 28.100. Vacarisses al dia.
L'Ajuntament investiga un nou cas de possibles enverinaments de gats, aquest cop al nucli urbà, a l'entorn del carrer Sant Ignasi. De confirmar-se, seria el quart episodi en l'últim any i mig. A més, s'hauria detectat uns dies després del tercer cas, que va passar fa tot just una setmana a la Carena Llarga. A l'Ajuntament li preocupa aquesta nova onada de presumptes enverinaments de gats. La primera tinenta d'alcalde i regidora de Benestar Animal, Olga Serra, va recordar al Vacarisses al Dia que enverinar un animal constitueix un delicte i va demanar ajuda als veïns per identificar els responsables. Legalment, o sigui, això està penat tant pel Codi Penal com amb multes amb sancions administratives, tant des de l'Ajuntament com a nivell de Catalunya com a nivell estatal, fins i tot amb penes de presó. El problema és trobar o enganxar la persona que està fent aquestes actuacions. Per això nosaltres, quan hem fet difusió, el que demanem sobretot és la col·laboració ciutadana, perquè si en aquell moment algú detecta alguna cosa o veu alguna persona que està alimentant on no toca o té alguna sospita, sobretot que ens avisi, perquè si no enganxes a la persona en el seu moment és molt complicat. De fet, on s'ha detectat l'últim cas, al carrer Sant Ignasi, és precisament on hi va haver el primer episodi d'enverinaments ara fa un any i mig. Vacarisses al dia. Els castellers Pota-roges estan de celebració, ja poden assajar castells de 6 o de 7 pisos a l'interior. S'ha acabat la reforma del sostre gran de la fàbrica que permetrà aixecar aquestes construccions castelleres. Era una de les reivindicacions que feia la colla castellera per poder assajar en un espai tancat. D'aquesta manera, els Pota-roges podran provar de plantar castells de 6 o 7 a la sala gran de la fàbrica, on s'ha fet un forat al fals sostre que hi havia. Aquesta reforma l'ha subvencionat la Diputació de Barcelona. I ja ha arrencat el mes de la gent gran a Vacarisses. El tret de sortida va ser la setmana passada amb una botifarrada amb unes 180 persones, també amb usuaris de les dues residències. La regidora de gent gran, Olga Serra, reivindica l'envelliment digne i explicava les activitats que hi ha previstes per aquest mes d'octubre. Tot el mes d'activitats, xerrades, hi ha una sortida a Reus de tot el dia, es fa, s'acaba amb les habaneres i el ron cremat, com s'acaba sempre. Llavors hi ha l'últim cap de setmana que també hi ha un acte com molt simbòlic, que és la celebració dels 50 anys de casats de les parelles de Vacarisses. Es fa un dinar de germanor. Vull dir que jo convido a consultar el programa perquè hi ha activitats durant tot el mes. També la setmana passada es va llegir un manifest davant l'Ajuntament per commemorar el Dia Internacional de les Persones Grans. I abans de l'entrevista del dia encara us expliquem que dimarts vinent tornen les formacions per a famílies imperdibles. El 15 d'octubre hi haurà la primera formació d'aquest curs sobre les pantalles i els entorns virtuals en la infància i l'adolescència. Serà a l'edifici del Castell i anirà a càrrec de l'entitat Educació per a l'Acció Crítica. La coordinadora de l'aula de formació, Marta Vallvé, ha explicat al Vacarisses al Dia en què consistirà aquesta xerrada. Aquesta vegada va a càrrec de la Maria Espejo, ve de part de l'entitat EDPAC i aquesta xerrada la fem també gràcies a la col·laboració del Consell Comarcal. Aleshores, aquest taller s'adreça a mares, pares i altres referents adults, es plantegen situacions quotidianes de casa relacionades amb el mòbil, però també de l'ordinador, les xarxes socials digitals i els videojocs. Aleshores, en aquesta xerrada s'exposaran els usos i també els mals usos i els usos que acabaran sent problemàtics. I també es parlarà una mica de quins riscos associats es poden desprendre d'aquestes eines o del seu mal ús. Aleshores, com sempre, s'adaptaran a les edats dels infants, de les persones que vingueu. D'entrada s'adrecen a famílies, famílies no, a les persones adultes de les famílies que tenen fills de totes les edats. Per fer la inscripció, doncs, com sempre, hi ha un formulari. Aquest formulari el trobareu al web de l'Ajuntament, en el bàner inferior. Si cliqueu a Formació Famílies, doncs allà trobareu la informació no només d'aquest imperdible, sinó de tots, però sí que és important que, si voleu venir, feu la inscripció, omplint el formulari. Molt important, també oferim canguratge. Si voleu canguratge, heu de fer una segona sol·licitud amb un enllaç que també el trobareu en el mateix lloc on fareu la inscripció. Trobareu tota la informació al web de l'Ajuntament. L'entrevista del dia. Avui ens visita aquí l'estudi de Vacarisses al Dia Jesús Arasanz, regidor a l'Ajuntament a l'oposició pel PSC, per fer balanç i també repassar tots els temes que afecten al municipi. Jesús Arasanz, bon dia. Bon dia, Pep. Benvingut. Gràcies. Ara fa una mica més d'un any que va arrencar el mandat d'Esquerra a l'Ajuntament. Amb aquesta perspectiva de vora un any i mig, quina valoració en feu des dels socialistes?
Bueno, la valoració més o menys és una mica com la de la legislatura anterior. Es van fent coses, sí que és veritat que aquesta vegada nosaltres tenim bastant menys pes a la presa de decisions, com és normal, ells tenen majoria, i com tot, hi ha coses que estem més a favor i hi ha coses en les que no estem tan d'acord en com es fan. Pel PSC, quines són les principals preocupacions ara mateix que tenen, els principals problemes que hi ha a Vacarisses? Bueno, com ja venim dient des de fa molt de temps, el tema de l'aigua, evidentment, no estem connectats encara en alta, és un hàndicap per nosaltres, estem fent filigranes per intentar no arribar a tenir cap tall d'aigua durant els mesos d'estiu, sobretot, que és quan puja el consum. Després, el segon repte que crec que és bastant imminent és el tema de les urbanitzacions, de totes les urbanitzacions que queden pendents, que això realment s'està allargant molt en el temps, estem ja a 2024 i encara tenim bastantes zones sense urbanitzar. I després, un altre punt crític per nosaltres és el tema de la gestió i el manteniment de carrers i sobretot de perímetre del municipi, zones boscoses, tot el tema del risc d'incendis, tot això és un projecte bastant gran que jo crec que s'hauria d'encetar, s'hauria de començar a preparar. Ha exposat doncs, 3 principals problemes. Anem una mica pas a pas. Comencem per l'aigua. Doncs. Què no està fent bé l'Ajuntament en aquest sentit? Bueno, què no està fent bé? Jo crec que el que passa no és que no s'estigui fent bé les coses, sinó que anem tard. Ja fa anys que nosaltres venim reclamant això, aquestes actuacions, tema de comptadors, ja fa molts anys que anem darrere dels comptadors intel·ligents, ara s'han posat, s'està veient que és un encert, que estan funcionant bé, que detecten avaries, ara estem darrere de que s'acabi de fer la instal·lació perquè hi hagi una telemesura, que la gent pugui accedir al seu comptador des de la web, que es vegi el consum diari, no sé si instantani, no crec que sigui tan precís, però bueno, cada 5 minuts, que la gent pugui fer seu el consum com quan ho fas amb l'electricitat. S'estan fent inversions sobretot en transport d'aigua, en dipòsits, en millora de la xarxa, pressions, reductors de pressió, vàlvules de tall, seccionar la xarxa. Totes aquestes millores que portem tants anys reclamant, doncs, evidentment s'han de fer ara i això és un pes bastant gran cap a l'Ajuntament. Què és el que passa? Que quan no ho fas durant molt de temps, doncs al final hi ha un moment que ho has de fer tot de cop i això et llastra. El segon problema que exposava és el tema de les urbanitzacions. S'estan anant massa tard en aquest sentit? Bueno, per mi sí, per mi evidentment, clar. El 2024 jo crec que és que em sembla una mica surrealista que tinguem zones sense clavegueram i sense urbanitzar. És que és un tema de salut pública ja gairebé. Llavors, que no dic que sigui responsabilitat d'aquest govern, sinó que és que això s'havia d'haver fet quan es van fer totes les altres urbanitzacions. S'hauria d'haver planificat tot i s'havia d'haver executat. Clar, el problema és anar enrere, però al final sempre hi ha tensions polítiques i es juga amb aquestes infraestructures per, entre cometes, entenguem-nos, llançar-nos-les a la cara uns als altres. Llavors això no pot ser. El que ha de primar és el bé del ciutadà i això s'hauria d'haver enllestit fa temps. I el tercer problema principal que exposava és el manteniment de carrers. Hi ha hagut un deteriorament també en aquest sentit? Sí, evidentment, sí. Sempre sentim la mateixa frase, que tenim 90 quilòmetres de carrers. Jo ho entenc, però llavors el mateix que amb l'aigua. Si no anem fent manteniment recurrent, doncs al final haurem de fer una gran inversió que ens suposarà un forat al pressupost que no podrem assolir i estarem sempre tirant la pilota endavant, però mai encetarem el projecte. Llavors, crec que és algo que hem de pensar-hi, de com fer-ho, si s'han de demanar ajudes, si s'ha d'anar a Generalitat, no ho sé. S'han d'intentar buscar solucions. Si no tenim els recursos, hem d'intentar trobar-los d'algun lloc. Hi ha bona sintonia amb el govern municipal per poder tirar endavant algunes de les seves propostes? Hi ha bona sintonia PSC-Esquerra? Sí, ja fa anys que tenim bona sintonia amb les persones que hi ha a govern. No tenim cap problema, inclús amb gent nova que han creat de regidors, evidentment tenim molt bona sintonia. Intentem també posar de la nostra part perquè això succeeixi. Evidentment, com que és un altre partit polític,
tenim coses en les que estem d'acord i tenim coses en les que no estem d'acord. Quan no estem d'acord els hi diem, els hi proposem una alternativa i ells valoren, en aquest cas evidentment com tenen majoria, ells valoren si la volen acceptar o no. Fins ara no hem tingut cap problema per part seva d'escoltar-nos com a mínim. Una altra cosa és que ens facin cas. De fet, hi ha hagut acords entre Esquerra i el PSC a nivell supramunicipal, al Congrés dels Diputats, al Parlament, a diverses diputacions, també ajuntaments importants. S'ha plantejat l'opció de formar govern amb Esquerra, Vacarisses? No. Bueno, a mi no m'ha arribat, com a mínim. No crec que sigui necessari. De fet, no ho veiem lògic per part nostra sumar-nos a un govern que té majoria i que té un full de ruta propi. Seria una mica forçat entrar en un govern amb unes idees diferents. Evidentment, si ens ho demanen perquè necessiten gent, posarem les mans i ajudarem tot el possible. Però crec que no s'entendria. Un dels temes d'actualitat al municipi ja fa anys i ara ho torna a ser és l'abocador. Quina és la posició del PSC en aquesta qüestió? Està actuant correctament l'Ajuntament? Bueno, jo crec que aquí l'Ajuntament té poqueta cosa a fer, ara mateix, perquè ara mateix hi ha litigis pel mig, ja està, en teoria, entre cometes, està paralitzat. Jo crec que és per tancar, oficialment no està tancat, però jo crec que es tancarà per la informació que rebem del Consorci de Residus del Vallès. Entenem que no es tornarà a reobrir, que podria ser que reobrís, podria ser. Això, evidentment, un cop entra en mans de la justícia, també és veritat que es dilata molt en el temps, es fa bastant difícil de seguir, és complicat, però des de la nostra posició, evidentment, és que es tanqui, que es restauri l'orografia de l'abocador i de moment allà quedarà el CTR. El CTR, recordem que és una instal·lació diferent, que no té res a veure, entre cometes, no té res a veure amb l'abocador. Sobre una altra qüestió que també està sobre la taula des de fa temps també és l'accés a l'habitatge a Vacarisses, al municipi. Quina és la seva proposta? L'Ajuntament està fent prou? Aviam, és que és molt complicat actuar en habitatge localment des d'un poble tan petit, on no tenim espais, on la majoria d'habitatges són individuals, perquè al final és el model que tenim en aquest municipi i en la majoria de municipis que tenen el nostre tamany. Si volem fer una actuació de comprar una vivenda, quantes persones hi caben en una vivenda? O sigui, és que, clar, és molt complicat. Aquí jo crec que s'hauria d'intentar que des de, torno a Generalitat, Diputació, que es facin plans específics per poblacions petites on es posin els recursos que no hagin de ser municipals, perquè evidentment un ajuntament com el nostre no pot fer front a comprar, m'ho invento, 50 vivendes. Clar, és que no arribem amb el pressupost municipal que tenim per encetar una cosa així. Llavors haurem d'anar fent cada 2-3 anys una vivenda que la puguem dividir amb... Clar, al final has de buscar també vivendes dignes. És que no pots fer vivendes petites. I el terreny que tenim és el que és, i el tipus de vivenda que tenim és la que és, llavors ho veig complicat que des del municipi puguem actuar i ser rellevants. O sigui, poder actuar, sí, podem comprar una casa, 2 cases, 3 cases, 10 cases durant 5 anys. Però clar, quanta gent ajudem? Si som 7.600 persones... estem parlant d'un percentatge molt baix de la població que podem mantenir dintre del municipi. Des d'altres administracions s'ha posat sobre la taula algunes propostes, com per exemple limitar el preu del lloguer. Aquesta seria una opció? S'hauria de veure també quanta vivenda de lloguer tenim a Vacarisses. No tinc la dada, si no te l'hagués comentat. Perquè potser també a nosaltres no ens impacta molt fortament el lloguer, perquè la majoria de vivenda és de compra-venda. Llavors és complicat. Al final també és un tema nacional. El preu de la vivenda està disparat a tot arreu. Evidentment, contra més t'apropes a les grans ciutats més car és, i contra més t'allunyes més econòmic és. Llavors al final aquesta, entre cometes, onda expansiva va fent pujar el preu des de les grans ciutats cap en fora.
Una altra de les carpetes que té l'Ajuntament ara mateix sobre la taula és la restauració de la Pedrera del Mimó. Li preguntàvem també l'altre dia a l'alcalde, també al regidor d'Unió Independent Junts. Esquerra Republicana, el govern municipal, vol tirar endavant aquesta restauració, diu que és necessària i que s'ha de fer per llei. En canvi, Unió Independent Junts no ho veu així o no creu que s'hagi de fer de la forma com ho planteja el govern municipal. Quina és la posició del PSC sobre aquesta qüestió? Bueno, és bastant clara. Creiem en la restauració del medi ambient, així també ho diu una llei europea que es va aprovar, si no recordo malament, fa 3 mesos, una cosa així, que parla que tot impacte que s'hagi generat en un territori s'ha de tornar a recuperar quan s'acaba l'activitat humana en aquell territori. Llavors, entenc que el més sensat i el que pot fer recuperar la biodiversitat, la fauna i l'entorn d'aquell impacte que s'ha produït és tornar-ho com estava anteriorment. Podem parlar de com es du a terme això. Vale, aquí podem discutir si omplir la runa, però clar, com omples una muntanya si no? De terra, de la creus d'un altre abocador. Al final s'ha de ser una mica realista. L'única manera d'omplir una muntanya és aprofitar-la i abocar runa, sempre que no siguin materials tipus els de l'abocador, que són orgànics o perillosos per les persones i el medi ambient. Clar, evidentment, portar camions de runa fins allà és contaminant, ja ho sabem, doncs, jo què sé, posem camions que no ho siguin tant, però al final, si volem restaurar l'entorn, evidentment generarem un mínim impacte, però com amb tot el que fem en el nostre dia a dia. Si nosaltres ens desplacem a la feina amb cotxe, generem un impacte. Si comprem una cosa a la Xina en comptes de comprar-la a una fàbrica d'Olot, doncs generem un impacte. Clar, tot això, ara mateix comencem a conscienciar-nos de que hi ha un impacte que no es tenia en compte fins ara. Llavors, s'ha de valorar, evidentment s'ha de valorar. Mira, justament l'altre dia preguntàvem sobre tema de mobilitat a l'alcalde, sobre el pla de mobilitat concretament que hi ha a l'accés al nucli a Can Torrella, a la zona del poliesportiu, per entendre'ns. Se'ns va dir que era una prova pilot, que ara es vol fer definitiva, introduint algunes millores. A vosaltres què els hi sembla? És un tema complicat el de la mobilitat en aquest municipi, sobretot perquè tenim una virtut que també és un defecte molt gran, que tenim 2 parades de tren, però és una línia que és molt irregular. Quan no tenim algun accident, alguna parada, trens, és una via molt estreta, llavors no es pot eixamplar, hi ha trens que van directe de Manresa a Terrassa, llavors això fa que la recurrència dels trens no sigui l'òptima. Aquestes 2 estacions estan, entre cometes, allunyades del polígon, llavors hi ha molta gent que treballa al polígon que ve en cotxe però perquè és més pràctic. Els és més pràctic, surten de la feina, agafen el cotxe i se'n van cap a casa. No han de patir de si el tren arriba o no arriba, arribar fins a les 2 estacions de tren, que pot ser complicat. Sí que hi ha gent que ja hem vist patinets i hem vist gent caminant, que van fins allà, suposo que cadascú dintre les seves possibilitats fa el que pot. Però tot el que sigui facilitar en un polígon tan gran com tenim, empreses que mouen moltíssima gent, hauríem de fer un pla específic. Jo sé que, ara t'ho dic de memòria, no sé si fa un any i mig, vaig veure una presentació a l'Ajuntament de Viladecavalls de transport a la demanda, però específicament pels polígons que tenen allà. Jo vaig posar la idea sobre la taula, no sé si això s'ha mobilitzat, no s'ha mobilitzat, però crec que es podria mirar de fer alguna cosa així. A Puig, per exemple, ja fa molts anys que tenen autobusos. Jo he treballat en empreses que estaven bastant lluny d'aquí, a 1 hora de camí, i hi havia busos directes. Evidentment, ho fa una empresa que pugui mobilitzar molta gent, però si es fa aquest estudi, si es mira l'origen de la gent i s'intenta traçar una estratègia, hi ha alternatives, segur que hi ha alternatives que puguin fer reduir totes aquestes emissions de desplaçament i millorar la recurrència. Després, una altra cosa és l'interurbà que tenim nosaltres. En una població tan disseminada com la nostra, agafa força el tema del transport de demanda. Què passa? Que també el transport de demanda és molt digital. Tot aquest impacte a la gent gran, que normalment és la que pot ser usuària del transport a demanda, fa que es compliqui la cosa. O sigui, és que estem sempre amb coses que realment
moltes vegades superen a la gestió d'un ajuntament com el nostre per la capacitat que tenim, però que sí que és veritat que s'han de fer coses i s'han d'intentar coses. Des del nostre punt de vista creiem que s'ha d'apostar moltes vegades per provar coses que no es veuen a primera vista, però que potser funcionen perquè estan funcionant en altres llocs que sí que ho han provat. Ara que parlàvem també sobre l'habitatge, un dels debats que lliga amb tot això és la capacitat de creixement que pot tenir Vacarisses en el futur a nivell de població. Amb la pandèmia hi va haver un creixement exponencial de centenars de persones que van venir a viure al municipi. Quin és el model que s'ha de seguir segons el PSC a nivell de creixement? Fins on pot aspirar a créixer Vacarisses? Aquesta és una altra complicada. El nivell de creixement, el problema que tenim és el tipus de creixement que hem tingut fins ara. Clar, és el que dèiem abans, tenim un model de municipi que és de cases individuals, amb un jardí, no creixem cap a dalt, sinó creixem cap als costats. És difícil créixer molt més. No sé quina quantitat de territori tenim disponible per créixer, però tot el que creixem ha de ser sostenible, com tot el que hauria de fer un ajuntament. Tot el que faci un ajuntament ha de ser sostenible i ha d'estar ben treballat per fer-lo sostenible en el temps. Llavors a mi, que creixem 9.000, 10.000, m'és igual mentre sigui sostenible. Evidentment, al final l'Ajuntament també incrementarà el seu pressupost perquè tindrà més gent a qui recauda impostos. Llavors això també t'impacta. Però aquests impostos s'han de dedicar bé perquè tot això sigui sostenible i que no tinguis uns serveis que no arriben, que no tinguis treballadors que puguin fer més feina a la que són capaços de fer i que tot això faci de coll d'ampolla. Ja per anar acabant, Jesús, des de les últimes eleccions municipals que administrativament o políticament el país també ha anat canviant molt, el PSOE governa a la Moncloa, governa també a la Generalitat el PSC des de fa poc amb Salvador Illa de president. El fet que el seu partit governi aquestes administracions, no sé si li posa un punt més de responsabilitat sobre la seva funció que té també aquí al municipi. Evidentment, et fa intentar ser una mica més sèrio, si cap, del que érem fins ara i amb una responsabilitat. Nosaltres des d'aquí celebrem, evidentment, que el nostre partit estigui governant en tota l'escala pujada que tenim, i que això ens ajudi també a créixer una miqueta més i a poder ser una opció de govern real, i intentarem des de la nostra banda fer, entre cometes, tota la pressió possible perquè se'ns escolti una miqueta més, perquè de vegades tens la impressió de que com ets un poble petit no se t'escolta el que... Nosaltres també, no sé, evidentment no movem 250.000 persones, en movem 7.500, 7.700, però també són persones. O sigui, intentarem que la veu de Vacarisses arribi una mica més a dalt si és possible. Evidentment jo entenc que governi qui governi ha de governar per tothom i que perquè sigui del nostre color polític no ens ha de fer un favor. Però evidentment si tenim un canal de comunicació una mica més directe del que teníem fins ara, intentarem tibar d'ell. De fet, en les últimes eleccions municipals, el mes de maig d'aquest any 2024, anava a una de les darreres posicions de la llista del PSC. No sé si té aspiracions polítiques més enllà de nivell municipal. No pateixis que no. No. De fet, jo sempre he pensat que la carrera política ha de ser vocacional i que ha de ser limitada en el temps. Si una altra cosa és que no tinguem relleu i haguem d'aguantar, però si tenim relleu a darrere, en el moment que el relleu demani pas, la gent que està una mica més a dalt sempre ha d'anar deixant relleu a la gent que ve per sota. Jesús Arasanz, regidor del PSC a l'Ajuntament de Vacarisses. Moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Segueix-nos a les nostres xarxes socials. Ens pots trobar a Twitter, Facebook i Instagram amb l'usuari @vacarissesaldia.
Avui ens visiten a l'estudi de Vacarisses al dia dos agents de la policia local de Vacarisses per explicar-nos la nova unitat de proximitat, per què serveix i quines funcions tindrà. Ells són el Marc Gil i l'Àngel Zull. Bon dia, què tal? Benvinguts. Bon dia. A veure, expliqueu-nos. Vosaltres sou els que se us ha assignat aquestes funcions d'unitat de proximitat. Quin és l'objectiu? Sí, mira, nosaltres som els responsables de la unitat de proximitat. L'objectiu d'aquesta unitat és millorar la seguretat i la convivència al municipi de manera preventiva i fer que la ciutadania es trobi més segura. Tindre un contacte directe amb els ciutadans i veïns del municipi sempre millora les seves inseguretats. De vegades des de la policia teniu la sensació que la ciutadania marca certa distància, que no us senten prou propers? Doncs en alguns casos sí que he notat aquesta distància o aquesta desconfiança, no? Però som coneixedors que és un tema natural, ja que moltes vegades els ciutadans només es relacionen amb la policia en moments complicats o en moments d'emergència, i això pot crear una imatge de llunyania amb nosaltres. Però precisament per això la unitat aquesta que s'ha creat de proximitat el que vol és trencar aquesta barrera i generar una relació més directa i més fluida amb els veïns. Sobretot mostrar-nos més accessibles i disponibles en el nostre dia a dia. Passa més amb gent gran, amb gent jove o amb tothom en general? Podríem dir que això passa en general en tots els grups d'edat, però sé que de manera puntual cada grup té les seves inseguretats. Per exemple, la gent gran es sent insegura en determinades situacions com poden ser robatoris a domicilis, per dir-te alguna cosa, no? Mentre que la gent jove té la percepció de seguretat o convivència treballada d'una altra manera, no? Quant temps fa que vau engegar aquesta unitat de proximitat a la policia local de Vacarisses? Doncs la unitat es va posar en marxa recentment, farà qüestió de 3-4 mesos, però sí que és veritat que estem treballant de manera continuada perquè aquest projecte sigui sòlid, no quedi només en aquest temps. Tot i que el contacte amb la comunitat sempre ha estat una prioritat per nosaltres, ara mateix, amb aquesta nova estructura, amb aquesta nova funció que ens ha donat, podem posar més focus en aquesta proximitat diària amb la ciutadania. Després què en feu de tota aquesta informació que ara parlàvem que us poden arribar a traslladar als veïns? Les compartiu després amb altres companys, amb el cap de policia? Què és el que en feu exactament? Sí, es comparteix tant amb els caps com amb la resta de companys, perquè és important que en determinades ocasions tinguin tota la informació que creiem que és necessària perquè no estem ni jo ni el Marc a les 24 hores del dia, és a dir, sí que hi ha marges on els companys han d'actuar i nosaltres no hi som, i han de conèixer tota la informació. Ara dèieu que feia un temps que es va engegar aquesta unitat de proximitat. Quina valoració és la que en feu fins ara? La valoració que fem fins ara, sobretot l'Angi i jo, que som qui ens encarreguem, doncs és molt positiva. Els primers resultats ens indiquen que els veïns agraeixen molt aquesta atenció més propera i sobretot nosaltres hem pogut detectar i resoldre problemes que abans que es converteixin aquests en conflictes més grans, no? A més, amb la col·laboració ciutadana ha estat clau per millorar la seguretat en zones on abans era més complicat intervenir. Al final, al nostre dia a dia portem un telèfon, un patrulla, on la gent ens truca, no? Però la gent no és coneixedora que aquest telèfon és únicament per les emergències. Per això, des de la comissaria se'ns va facilitar un telèfon mòbil, que és el de proximitat. La gent a dia encara no el coneix. No el coneix aquest telèfon, nosaltres a poc l'estem intentant que la gent el conegui i és això, però el que tu m'has preguntat, que la valoració, els veïns estan molt contents. Precisament, els veïns, què us diuen? Quina és la resposta dels veïns fins ara? Què és el que heu pogut copsar? En general és bona. Els veïns, per exemple, valoren que estiguem a prop, no? I el contacte directe. És molt més fàcil la feina amb un contacte directe que no pas de forma llunyana, no? Que el que es vol transmetre amb aquesta unitat és estar al costat de la gent en tot moment.
El 16 d'octubre fareu una xerrada informativa al Casal de la Gent Gran. Servirà una mica de targeta de presentació perquè la ciutadania us acabi de conèixer del tot, els que encara no us coneixen? Exactament. La xerrada del 16 d'octubre és per nosaltres una gran oportunitat, no? Perquè la ciutadania ens conegui, especialment la gent gran, que són aquelles persones que poden tenir més dubtes o més inseguretats. Volem aprofitar aquest espai per explicar-los la nostra feina, sobretot escoltar-los i resoldre's qualsevol pregunta que puguin tenir. I és una manera d'apropar-los, no? Apropar-nos i establir un vincle de confiança des del primer moment. Ara sí, per acabar, això s'anirà analitzant cada X temps, de tant en tant, hi haurà algun període que es dirà vale, doncs ens aturem aquí, valorem tot el que s'ha posat, tota la informació que s'ha compartit i analitzem en quin punt ens trobem? En principi entenem que sí, que això s'allargarà amb el temps, que és una unitat que s'ha creat, com ha dit el Marc, recentment, però que l'allargar es valorarà tot i de la manera més adient possible, però sí, hi haurà punts on tinguem que gestionar segons quines necessitats tingui el municipi. El Marc Gil i l'Àngels Ollés són agents de la policia local de Vacarisses que avui ens han vingut a explicar aquí al programa aquesta unitat de proximitat que, com dèiem, s'ha creat ara fa uns mesos i que avui ens han explicat la seva funcionalitat. Moltes gràcies per ser aquí, per explicar-nos la feina que feu i molta sort. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Pep. Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. Entrem ja a la recta final del programa i ho fem com sempre, amb la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Dani, bon dia. Bon dia, gent de Vacarisses. Hem tingut una regadeta aquesta mitjanit, aproximadament, primera a la matinada. Han caigut 6 litres al poble i 4 litres per metre quadrat a l'Eixample cap a Can Torrella. Bé, ja ha passat la pertorbació, al matí hi havia boires enganxades a Montserrat, mínima de 13, cal destacar que no fa un fred molt intens, però sí que destaquem que el temps avui serà estable, assolellat i sense precipitacions. La temperatura lleugerament més baixa, màximes al voltant dels 22 graus. Bé, demà la situació tampoc canvia gaire, hi ha una petita pertorbació que ens portarà una mica de vent moderat de garbí, de sud-oest, la temperatura al voltant dels 12-13 graus de matinada, al migdia puja cap als 24-25, hi ha una petita possibilitat que hi ha un front cap a la zona de Lleida que arribin a caure 4 gotes al migdia o a mig matí, però aquesta possibilitat és baixa. Dijous, núvols i clarianes, temperatures lleugerament més baixes, 10-12 de matinada, 22-21 de dia i de moment sense cap grans pertorbacions a la vista. Divendres no hi ha d'haver cap canvi, en canvi dissabte es pot tapar, caure algun plogim i diumenge mig ennuvolat amb 4 gotes. La temperatura no variarà gaire, per tant sempre estarem parlant de temperatures més o menys normals, al voltant de 10-12 de nit i al voltant de 20-22 de dia. Cal destacar que amb aquesta pluja que ha caigut avui, aquests 6 litres, i la setmana passada, cap a dimecres nit dijous, doncs també va ploure, ja sumem 520 litres aquest any 2024. Gràcies, Dani, i acabem repassant l'agenda d'activitats per aquesta setmana a Vacarisses. Dijous, Club de Lectura de Novel·la a la biblioteca aquesta setmana sobre Jo hauria pogut salvar l'orca, de Víctor Amela. Serà a 2:45 de la tarda. Divendres, nova edició del cicle Passegem i Coneixem, serà a les 5 de la tarda al carrer Sant Josep, al nucli urbà. Divendres a la tarda, estrena del musical La Revolta al Casal de Cultura. Serà a les 7 de la tarda. També hi haurà funcions dissabte a les 7 de la tarda i diumenge a les 6. Les entrades ja es poden comprar al web d'Entràpolis o a través de l'Instagram del grup de teatre
Teatre Jove de Vacarisses. Diumenge, campanya de donació de sang al Casal de la Gent Gran serà de 10 del matí a 2 del migdia. Pot donar sang qualsevol persona en bon estat de salut que tingui entre 18 i 70 anys i que no estigui embarassada. I dimarts vinent, 15 d'octubre, formació per a famílies imperdibles sobre l'ús de les pantalles. Serà a les 6 de la tarda a la biblioteca i les inscripcions ja es poden fer al web de l'Ajuntament. Doncs amb aquest repàs a les activitats de la setmana acabem el Vacarisses el dia d'avui, un programa que ha estat produït i presentat pel Pol Prats i el Pep Tormos, i tornem dimarts vinent a les 11. Recordeu que podeu recuperar el programa al nostre canal de YouTube i que trobareu més notícies i tota la informació del municipi al nostre Instagram amb l'usuari Vacarisses al dia. Bona setmana. Que vagi bé.